Dimecres passat el Govern de la Generalitat feia pública la intenció de portar aigua del riu Segre al riu Llobregat de manera temporal, després que els tres socis del govern reiteressin durant la campanya electoral a les Terres de l'Ebre que no farien cap transvasament. Aquest divendres, el portaveu del PP al Consell Comarcal del Baix Ebre, Antonio Faura, ha mostrat la seva inquietud personal i política per aquest anunci. Per la seva banda, Andreu Martí, en nom del grup comarcal de Convergència i Unió, que en el seu moment va donar suport al Pla Hidrològic Nacional del PP, ha afirmat que sempre han estat en contra de qualsevol extracció del riu. Durant l'apartat de pregs i preguntes del plenari que el Consell Comarcal del Baix Ebre ha celebrat aquest divendres, Antonio Faura ha demanat un posicionament de l'ens comarcal sobre el projecte de portar aigua a Barcelona des del Segre, un dels afluents més importants de l'Ebre. No entraré en la necessitat de consum de boca que pot tenir Barcelona ni en les solucions òptimes que es puguen donar, no? Però és evident que hem de ser tots conscients de quan s'agafa aigua del Segre, s'agafa aigua de l'Ebre, perquè l'aigua del Segre és la nostra, ens arriba aquí, no? Per tant, tot el que siguin detraccions de la part alta de l'Ebre en els seus afluents cap a Barcelona significa menys aigua aquí, però menys aigua aquí sense cap tipus de control, sense cap possibilitat de negociar res, sense cap hipòtesi de poder valorar quina és la millor solució per al territori, en aquest cas concret, suposant que fos necessari enviar aigua a Barcelona, que això és una altra història. El president del Consell, Andreu Martí, ha anunciat la convocatòria d'una reunió dels grups polítics comarcals per intentar consensuar una resposta en defensa del riu Ebre i del territori. D'altra banda, el plenari ha aprovat per unanimitat la signatura d'un conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal i l'Institut Català d'Energia per a la realització de diagnòstics energètics a les instal·lacions d'enllumenat públic i a les dependències municipals de diversos municipis de la comarca del Baix Ebre. Segons aquest conveni, el cost total de l'estudi anirà a càrrec de l'ICAEN si cada ajuntament implicat aplica alguna de les mesures d'estalvi energètic proposades abans d'un any des del lliurament de l'estudi. En aquest cas, tots els ajuntaments han estat per la labor, és d'agrair, ho vull significar, i l'acord que ha hagut, per tant, una millora d'estalvi energètic a tota la comarca, pactada amb tots els ajuntaments i que avui, a través de l'Institut Català d'Energia, significarà que tot ho podran costejar des del propi ICAEN. Un altre tema destacat de l'ordre del dia del plenari del mes de març ha estat l'aprovació per unanimitat del Pla Comarcal de Joventut de la comarca del Baix Ebre per a l'any 2008, que recull les accions que s'han de dur a terme en matèria de joventut a la comarca.